Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. L'autobús escolar deixa tirats a 500 alumnes de l'IES Joan Fuster de Berreguard. Presentació de programa complet de la Fira i Festes de Gandia. Ahir era dia de nervis i emocions per a milers d'estudiants que començaven un nou curs, però imagínense que arriben a la parada d'autobús que els ha de portar fins a l'institut i este no passa. Amb això es va trobar l'alumnat de l'IES Joan Fuster de Bellreguard i no han sigut els únics. Centenars d'estudiants de la Comunitat Valenciana es van veure amb aquesta mateixa situació, pel que sembla per problemes amb la nova adjudicatària del servei de transport contractat per la Conselleria. Es xifra en un miler en tota la Comunitat Valenciana l'alumnat afectat i quasi la meitat d'ells són alumnes de la SAFOR, en concret de l'IES Joan Fuster de Bellreguard. En aquest centre educatiu comarcal, quasi dos terços dels alumnes arriben al centre fent ús d'aquest autobús, aproximadament uns 500. De fet, ahir, dels 11 autobusos que s'esperaven, només van arribar dos. Esta matí, alumnes de primer d'ESO, que són els més xicotets, arribaren a la parada d'autobús a les 9:30 i pues, no n'hi havia cap autobús. No n'hi havia cap autobús, molt de xiquet, menys mal que estaven els pares, i ens avisen a les 10 que l'autobús encara no està. Què ha passat? Pues, han contactat en la direcció del centre, que intentava contactar en l'empresa de transport, i res. Res, que anaven a enviar poc a poc autobusos, però no han arribat. Total, que a les 10:30, pues, per als grups que faltaven de tercer d'ESO i de batxiller, el mateix s'ha produït. De la mateixa manera, Víctor Zas, vicepresident de l'AMPA, mostrava el seu malestar perquè no s'ha avisat o ha portat alguna solució. No entenem, per exemple, i des de l'AMPA, que representem els pares, que estem farts ja de telèfon i de missatges i de preocupacions, perquè els nens han anat al col·legi, però hi ha molts que estaven a la parada tots sols. Vull dir, encara que és el primer dia i sempre ve algun pare o tal, tothom va ser a pencar, escolta, hòstia, el teu fill està allà i té 12 anys, vull dir que... I llavors, doncs, quan hi ha hagut grans pluges, que s'ha tancat el túnel que havia a Bellreguard, no sé si us recordeu, que fèiem una volta als autobusos, impressionant, o de vegades hi ha hagut problemes, però sempre s'ha comunicat quina era la solució que es podia dar o simplement s'ha suspès. A última hora de la vesprada d'ahir, la comunitat educativa del CEIS Joan Fuster, al no tindre notícies clarificadores des de la Conselleria d'Educació, va emetre un comunicat en el qual no garantia que el servei funcionaria avui amb normalitat, circumstància que avisaven a les famílies perquè prengueren les decisions que consideraren oportunes, i cosa que, com es preveia, finalment ha ocorregut. Set i mitja del matí i sense notícies de l'autobús escolar. Habitualment, els xiquets i xiquetes de Miramar esperen a una de les dues parades d'autobús per assistir a l'IES Joan Fuster de Bellreguard, però el segon dia de classes continuen les incidències en el servei de transport escolar. Tot i que ahir de vesprada encara no s'havia assegurat que es tornarà a la normalitat, alguns alumnes han acudit a la parada de Miramar amb l'esperança que s'haguera solucionat el problema. Passades les 7:30 i sense autobús, han avisat els seus pares perquè es portaren a l'institut. No estábamos seguros que tuvieran transporte escolar y el instituto publicó un mensaje que no sabían nada ni de consellería ni de inspección y que no tenían ni de la empresa de autobuses y que no podían asegurar el transporte. Entonces diferentes madres nos hemos agrupado para turnarnos y traerlas en coche. Un desastre, porque ya se quedaron más de hora y media esperando el autobús que no llegó. Este matí, dues monitores també han acudit a la parada de Miramar. Segons assenyalen, l'única informació que tenen de l'empresa és que han de mantenir els mateixos horaris i rutes que mantenien l'any passat amb una altra empresa. Malgrat això, avui també s'han quedat sense pujar a l'autobús.
Per això, una de les queixes a la que també se sumen els pares i les mares és el de la falta d'informació. El hecho de que a primera hora de la mañana estuvieran en la parada de autobús sin saber absolutamente y que, sin que nadie les dijese nada, pues eso es un principio de curso un poco... Y sobre todo porque no tenemos información, es decir, si hay algún problema, pues se comunica a las familias, al instituto, a dirección, ellos nos lo traspasan a nosotros esa información y ya está, bueno, y a ver cuál es el problema. Pero es que a día de hoy no sabemos nada, absolutamente nada. Tal com ha explicat Lorena Fluixà, directora de l'Institut de Bellreguard, este matí únicament han arribat dos dels 11 autobusos adjudicats a l'empresa Montbus per a este curs. Des de l'AMPA del centre s'està organitzant una concentració per als pròxims dies davant la carència del servei de transport escolar, un servei que també presenta problemes en un altre municipi de la Safor. A l'Institut de Villalonga, l'alumnat s'ha vist afectat per una mesura que Conselleria va aplicar a 11 dies d'iniciar el curs. Amplien dues hores més l'horari de l'alumnat de primer, segon i tercer d'ESO, però este nou horari no ha vingut acompanyat d'una ampliació del servei d'autobusos. Ara hi ha xiquets i xiquetes que han d'esperar més d'una hora per a tornar a casa, tot i haver finalitzat l'horari escolar. La Fira i Festes de Gandia ha presentat la seva programació i un any més avança les seues activitats al cap de setmana previ a les celebracions. I és que les dades amb les quals compta l'Ajuntament de Gandia mostren un impacte de la Fira i Festes i un retorn positiu per a l'economia local de fins 8 milions d'euros, motiu més que suficient per a incentivar este pròleg de les festes patronals. Una vegada més, indica l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, la Fira i Festes s'obri a la ciutadania amb un clar espírit de portar activitats per a totes les edats i gustos en espais singulars i que ja estan consolidats, el Parc de la Festa, la Plaça Major, la Marquesa, el Serrano o Elies Maria Enríquez. En total, ha indicat el socialista, s'han programat més de 80 espectacles de tot tipus. I en esta edició apostem, vos ho he dit, per allargar la Fira i Festes, programant al cap de setmana prèvia activitats, que va ser una iniciativa sobretot molt ben acollida l'any passat, que va ser quan amb més intensitat la vam desplegar, la vam posar en marxa per primera vegada. Ho hem vist en altres edicions, és molt positiu per a la nostra ciutat, per al veïnat, per a la dinamització de la nostra economia, fonamentalment els comerços i l'hostaleria, allargar la prèvia de la fira al cap de setmana anterior. La delegada de Fira i Festes de Gandia, Balbina Cendra, ha apuntat que esta nova edició manté un pressupost similar a l'any passat, d'uns 450.000 euros, i contempla espectacles tan destacats com el Gran Circ Acrobàtic de la Xina, amb dues funcions al Teatre Serrano, previstes per al dissabte 30 de setembre. Mercat el temps d'esborja, el mercat tradicional, el soc àrab, que ja quedaran oberts per a tota la fira. Obrirem la plaça del Mosset a les 8 de la nit i ahir començarà la seva programació paral·lela, música, menjar, diversió garantida, tots els dies de la fira, i l'acte d'apertura de Fira i Festes a les 8 de la nit del dia 29 de setembre. Aquest acte piromusical que donarà ja l'eixida institucional a la Fira i Festes de Gandia. Poden trobar tota la informació del programa de la Fira i Festes de Gandia en la pàgina web que s'ha posat en marxa este mateix matí, fireifestes.gandia.org. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El primer New Nispel Bàsquet Gandia de Lliga EVA va perdre este cap de setmana 56-99 front al Lucentum d'Alacant, un equip de dos categories per damunt de la Lliga EVA, un equip de l'Evor. En el partit de presentació de l'equip gandia, disputat el dissabte al pavelló municipal, davant de més de 400 espectadors. El conjunt local va acusar el seu mal inici en el partit, en què va encaixar un parcial de 0-27 en contra. Excepte en aquest primer quart, els d'Alejandro Mesa van competir bé dins de les seues possibilitats davant d'un rival molt superior, dues categories més, que es va prendre molt seriosament aquest compromís. A pesar del mal inici del primer New Nits pel Bàsquet Gandia, després van deixar anar els nervis i a poc es van millorar, igualant al màxim del nivell físic i duresa d'un conjunt alacantí com el que estava previst, que ja es tracta d'un equip que està confeccionat per intentar recuperar el seu lloc en la ACB.
La segona part, l'equip local va eixir molt millor, va estar més encertat en atac, però lògicament sense opcions davant d'un equip de tanta qualitat. La presentació oficial de l'equip es va fer abans d'aquest partit, amb la presència de l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, també el gerent de Primbeni, Andrés Ferrer, la presidenta del Primbeni Unís pel Bàsquet Gandia, Mònica Nogueroles, així com més membres de la corporació municipal. I esta setmana tornen a estar entrenant per a preparar el penúltim partit de pretemporada, que serà este dissabte en el Pla de l'Arc, front al Llíria, a les 19:30 hores. L'últim partit de pretemporada serà front al Daia, un equip també de Lliga EVA. Bueno, yo creo que quitando los primeros minutos, que pese a que sabíamos que la diferencia física es de dos categorías superior, como se ha demostrado, yo esperaba que no nos sorprendiera tanto, pero creo que los jugadores necesitaban ese inicio para darse cuenta de que de verdad, conforme suben las categorías, la intensidad es mucho mayor. Y nada, a partir de ahí que nos hemos asentado en el partido, nos hemos tranquilizado y hemos empezado a jugar con un poco más de criterio, hemos sabido encontrar ventajas desde nuestros sistemas, desde nuestros puntos fuertes, y creo que es seguramente el partido de esta pretemporada que más nos sirva de cara al futuro. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandía, patrocina els esports. La lluna s'amaga y el sol comienza a eixir. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.